Soc Pedro Pardo, soc músic, compositor, director d'orquestra, director de corals, pianista. També soc professor de música, en una escola de música. I diguem que visc de la música en tots aquests camps. I intento doncs això, divulgar també tot el món coral, el món sinfònic. Ara últimament doncs, bueno, surto a la tele, surto a la ràdio i faig una mica de tot, però sempre al voltant de la música.